Els bombers de la Generalitat van haver d'actuar dissabte al Berguedà, després que el número d'emergències, el 112, rebés una trucada alertant que una dona s'havia fet mal practicant el barranquisme en una zona coneguda com el Forat Negre, molt a prop de Vallcebre. Els membres del GRAE van localitzar la dona i va ser immobilitzada i evacuada en helicòpter, ja que es trobava en una zona de molt difícil accés. La dona va ser traslladada a l'Hospital Sant Bernabé de Berga. Perquè la intervenció dels cossos de seguretat sigui més ràpida i correcta, cal mantenir la calma, ser precís amb el missatge que es transmet i dir el lloc de l'accident, el nombre de persones accidentades, l'edat, la situació de l'accidentat, si està ferit o conscient, si sagna, si respira i precisar les condicions meteorològiques del lloc de l'accident. Les trucades es poden fer al 112 i no cal tenir saldo al mòbil.